des de la perspectiva de la ciència de materials, de l'enginyeria de materials i també de la química, una de les aportacions més interessants que podem fer nosaltres és estudiar la composició dels recursos que hi ha a mar per fer què? Nosaltres aquí a la Terra estudiar-los, fer-los amb recursos propis i estudiar què podríem fer un cop allà. Què vull dir amb això? Que, per exemple, la pols de mar o la pols lunar, que ho hem començat a fer abans, un cop hem sabut la seva composició, l'hem intentat reproduir aquí a la Terra i hem començat a treballar amb aquests materials per poder construir amb impressió en 3D les cases o els nostres refugis a la Lluna o a mar, en aquest cas. Una de les missions més interessants és el fet que a l'Estació Espacial Internacional hi ha una impressora en 3D amb la qual s'estan fent proves de la microgravetat per poder saber quines són les propietats i les característiques d'imprimir, per exemple, habitatges futurs a la Lluna o a mar.